Molt bé, Mireia, molt ben recitat. El segon acte, com no, també té a veure amb Pompeu Fabra. Sí, perquè abans hem dit, que ja ho deveu saber tots, que Pompeu Fabra és l'autor del primer diccionari general de la llengua catalana, on ens deien com s'havien d'escriure les paraules i què significaven. Els companys i companyes de tercer que vindran a continuació ens llegiran algunes paraules que apareixen a les primeres pàgines del diccionari. I estigueu atents perquè el que llegiran són paraules començades sempre per la mateixa lletra, una miqueta estrany. I per això l'hem anomenat Fabrasadari! Tachau! El Fabrasadari. Aquí. Amb aquest adient acte adreçat a acadèmic acreditat, autèntica autoritat alfabètica, ambiciono, admeto, articular aquest abecedari agosarat, aberrant, abocat als amatents assistents. Agraïdes autoritats, amables alumnes, amics adoptius, anhelant així amollar aquesta activitat, activant adornaments acústics, anhelant arrodoniments, animant alhora algun accent accessori amb altres adverbis, agitant anys, animant-los, arribant a amansir aquest avui alegre actual any, amb advertiments, adjudicant adoctrinament als altars, amb al·legats animals, espargint asfíxia a apologia analfabètica. Ara, bé,